Bueno, això és l'entrada. Aquí ens trobem aquest bar de carretera. Està superxulo. És un típic bar de carretera. Una tenda de souvenirs aquí. I anirem directament cap a en el museu, que aquí hi ha un museu de cotxes, que diuen que és la Monda. Per començar, ja trobant la moto d'en Jarrider aquí. Quina virgueria de chopper que tenim aquí. Aquí hi ha un altre Harley. Mira això, una Mustang. Això és un Ford A del 27. Model T, un Ford T. Quina cosa més xula. Un Ford T de l'any 22. Si això està centrada, mos podem preparar per lo que trobarem a dins. La veritat. Ara vos ho diré que trobarem aquí dins. Tachan! I d'ai. Ford Thunderbird del 57. Què veus aquí? No veuen que no vi. Yoda. Mestre Yoda. Thunderbird, que guapo. És enorme i és dues places. I és un cotxe enorme. Aquí hi ha una col·lecció de màquines de Coca-Cola. Màquines antigues de Coca-Cola, expandedora, una passada. Un motor Ford del 51. Aquí tenim la Marilyn Monroe. Un Chevrolet Impala del 58. Descapotable. Uau. Quin pedaço de maquinon. Esteu cons. Bitxarraco. Això, per que aquest trasto per circular dins el poble no ho vegis. És enorme. Una col·lecció de gorres aquí. Aquí mos trobàvem un Corvette del 55, descapotable. Tot guapo aquest Corvette. Aquí n'hi ha un altre del 59. Chevrolet Bel Air convertible del 56. Un altre del 53. Un Mercury del 56. Això són joves. Això són joves. Un Pontiac Starship del 54. Quina passada. Una Yamaha. Aquí tenim un parell de motorinos. També antigues. Un sortidor. I un trike. Un trike aquí. Oh, és un nofre que m'ho xerra aquí. Està cagant aquí. Nelvis. I això més que res per exposar aquesta muntura. Aquesta muntura d'aquest cavall.
feta en plata, completament artesanal. I aquí tenim en John Wayne. Aquí ven els cotxes. Chevrolet Cameo del 55. Un Chevrolet. Un altre Chevrolet. El Camino. Chevrolet del Camino, el 81. Ford Sunliner del 56. Ford Custom del 51. Uau. Quina passada. Quina passada. Volkswagen Karman. Un Volkswagen. Esteu cons, un Volkswagen. Mai havia vist ja un cotxe d'aquests. Volkswagen Karman. Bueno, aquí tenim el Mustang, per dalt, aquest. Més que Mustang, és un Shelby. Un Shelby Super Snake. 625 cavalls. Toma allà. Si no te bastaven, aquí te tens. I aquí, un Corvette del 2002. Un Z06. Que no està impressionant, perquè està més vist. Però la veritat que Shelby està brutal. Shelby està brutal. Melves i un Willys. I bueno, aquí tenim aquesta col·lecció impressionant de cotxes d'aquest museu.